Bon vespre. Hores una mica complicades les que tenim per davant, especialment aquesta propera nit i matinada. Ens arriba en front per mort d'una potent baixa de pressió que ens ha de visitar aquest proper dia de demà, i això ens ha de garantir una sèrie d'hores en què el vent serà molt protagonista i també aquestes plogudes que aquestes immediates hores afectaran arreu de les illes, i a més ho va fer puntualment amb força i també acompanyat de qualque tempesta. Durant el dia de demà, pensam, tindrem un cel bastant variable, tindrem estones de sol, però també poden tenir qualque ploguda. Per tant, informació bastant animada la que tenim per davant. De moment, si trobeu, anem a repassar el que ha donat de si el dia d'avui amb aquestes imatges que mos heu enviat. El dematí bastantes clarianes arreu de les illes, amb moltes estones de sol, però no ha tardat gaire en començar a arribar aquestes ennigulades. Primer, amb aquests tels de nígols alts que teníem cap a mitjans de matí, veiem a les platges aquesta arribada de borcs o grumers o meduses des de Menorca, Vinigaus, i també aquest cel variable durant el dia d'arribada progressiva de nígols, que ja a partir del capvespre de cada vegada se feien més espessos, amb aquestes bases d'aquests cúmuls que començaven a ser més amenaçadores i que ara, aquestes darreres hores, ja mos començava a deixar algunes petites precipitacions, unes precipitacions que han d'anar a més aquesta propera nit i matinada. Fixeu vos a Palma cap a les 7 del capvespre quin aspecte que tenia el cel, també ho veiem des d'Artà, i la mà que començava a fer-se ressò d'aquest vent de llevaig, que també ha d'anar en augment aquestes properes hores i segurament ens donarà qualque problema. Estem en avís taronja en aquest sentit. Acabem el repàs de moment des de Ciutadella. Anem a fer un cop d'ull, si vos pareix, en aquestes plogudes que, com vos deia, han anat avançant aquestes darreres hores. Veiem com ja, a mitjans hora baixa, començaven a arribar cap a Eivissa i a Formentera, també apareixien alguns nuclis cap al sector de Mallorca, i ara mateix tenim aquesta traça de precipitació més abundant, que és la que, a més, s'ha de fer de cada vegada més intensa a partir d'aquesta propera nit, i que acabarà afectant arreu de les illes, primer a Eivissa, Formentera i Mallorca, i una miqueta més tard cap al sector de Menorca. Tot això també ho podem veure avui amb unes espectaculars imatges que mordeixa el satèl·lit Meteosat. El dematí, com vos comentava, no teníem ni gust, pràcticament, però a partir del capvespre tota aquesta massa impulsada per aquest front ha anat arribant a les illes, i si vos hi fixeu, queda molt ben definida aquesta situació de la baixa pressió que ara mateix ja s'està adentrant cap a la península Ibèrica, i que a mesura que s'apropi a les nostres illes farà que els nígols siguin més espessos i que les plogudes vagin a més. Podem repassar també amb el mapa isobàric, que veurem com aquesta situació ha de venir marcada demà per la presència d'aquesta baixa pressió ja ben a damunt nosaltres. Per tant, no mos poden confiar, encara que surti una miqueta el sol demà de matí, la situació es complicarà, i sempre amb aquest vent de llevaig que pot bufar fort. I en vista de dijous, aquesta baixa pressió se'n va una miqueta cap al nord. Això farà que segurament la inestabilitat no sigui tan acusada, però encara així tot haguem de parlar de vent, un vent que a més serà important. Veiem ara també aquest vent, que precisament és el factor clau aquestes immediates hores. Veiem com ha de bufar de llevaig i de migjorn, ja fort cap al sector d'Eivissa i a Formentera. Aquesta matinada afectarà bastant a zones especialment del ponent i del sud de Mallorca, allà on tenim aquesta vist taronja per cops que poden superar els 90 km per hora. Després arribarà a Menorca, també amb l'avanç conjunt d'aquest front, i demà no farà anat. Veiem que encara tenim aquests colors groguencs que indiquen aquesta velocitat del vent que seguirà sent moderada, i demà ve però tornaríem a xerrar d'un repunt de la velocitat del vent. Per tant, seran hores en què aquest vent serà protagonista. Per tant, mireu de no deixar gaires finestres obertes, especialment durant el dia d'avui. I ara la clau, que és la previsió que tenim. Començam fent-ho per avui vespre i matinada. I és que donem plogudes que afectaran a qualsevol banda de les illes. Poden ser especialment intenses a bandes del nord de Mallorca, allà on també poden tenir tempesta, també poden tenir qualque tempesta cap al sector d'Eivissa i a Formentera, en realitat a qualsevol punt de les illes, però sempre a les façanes nord són una miqueta més probables. I plourà per tot, plogudes que poden ser puntualment intenses, i atenció, en aquest vent de llevaig que bufarà fort, ja ho fa ara mateix cap a Eivissa i a Formentera, i després, a mesura que avanci la matinada, ho farà a bandes de Mallorca i també de Menorca. La pausa la tindrem en vista demà, i és que primer de tot a Eivissa i a Formentera s'obriran aquestes clarianes de bon dematí ja, sol, especialment fins a migdia, però amb aquest vent que encara ho farà de llevaig amb intensitat, mentre que a Mallorca també s'aniran obrint clarianes, però en el cas de Menorca sí que durant les primeres hores del dematí encara poden tenir aquestes plogudes de la mà d'aquest front que mos durarà fins a mitjans de matí.
L'ho dit, aquest vent de llevaig que encara seguirà bufant i temperatures que notarem seran una miqueta més baixes. I demà cap vespre torna a mitornar i tornaria la inestabilitat a les illes. Ho veiem, com per exemple a Eivissa i a Formentera no se notarà tant, però encara així tot poden tenir qualque ploguda. El vent se torna a reforçar especialment al nord d'aquestes illes, cops que poden arribar fins als 70-80 km per hora. I sí que notarem una miqueta més aquesta nova inestabilització del temps cap a Mallorca i Menorca, plogudes que novament poden afectar qualsevol banda, vent que se torna a reforçar i aquesta situació marítima que, a més, demà pensàvem anirà bastant complicada amb àrees de forta menor o fins i tot de maregassa. Ho veiem també, com ha d'evolucionar aquesta situació marítima, i és que, especialment cap al sud de les illes, sud de Mallorca, sud de Pitiuses, poden tenir aquestes zones que puguin arribar a superar els 3 metres. De fet, també estem en avís cap a aquest sentit, i una miqueta més tard també passarà el mateix cap al sector de Menorca, vent que pot arribar a bufar a força 6-7, fins i tot. I l'abans de previsió mos parla encara d'aquesta situació ventosa en vista a dijous. Insistim en aquest vent que tornarem a tenir. Tot i així, pensam que ja no tindrem precipitació durant el dia de dijous. En poden tenir qualcuna de feble cap al sector de Menorca a primeres hores, després aniran allunyant-se. Però divendres mos torna a arribar un front i això farà que novament haguem de parlar de precipitacions especialment cap a bandes de Mallorca i Menorca, amb una nova davallada de les temperatures. I començaríem el cap de setmana, ja ho veurem, probablement encara fa pensar que dissabte podríem tenir inestabilitat i vent, que mos giraria a gregal, temperatures baixes, i sembla que seria ja en vista diumenge i dilluns quan podria començar a millorar la situació. Per tant, ja veus, setmana en conjunt moguda, però insistim en aquesta propera nit i matinada, en què pot fer vent i que sobretot també tindrem aquestes plogudes. Nosaltres avui deixem aquí. Fins demà, que vagi bé.